Doncs estic molt bé. Estic a punt d'explicar l'endevinalla i res, doncs molt bona nit. Que estigueu molt a gust i que disfruteu molt d'aquesta sessió. Vale? L'endevinalla diu així. Vale? Estem a punt, Diu, entossudit i sense quedar mai rendit, atrapo el temps de dia i de nit. Vale? Torno, Diu, entossudit i sense quedar mai rendit, atrapo el temps de dia i de nit. Vale? És una endevinalla que diu, entossudit i sense mai quedar rendit, atrapo el temps de dia i de nit. Entossudit i sense quedar mai rendit, atrapo el temps de dia i de nit. Entossudit i sense quedar mai rendit, atrapo el temps de dia i de nit. De dia i de nit. El rellotge atrapa el dia i la nit? Preparats? Preparades? Llestos? Aviam, si hi ha més endevinalles, si hi ha més respostes, que jo sempre tinc el dilema aquest si us deixo temps o no. Això, aquestes coses, que aneu mirant vosaltres des d'aquí, des de casa, aneu-me-les dient també, perquè jo no, jo vaig fent i ja està. Vale, doncs l'endevinalla d'avui és ni més ni menys que Doncs molt bé, sí, era un rellotge. Doncs l'heu endevinat, l'heu encertat. Moltes felicitats. I després l'endevinalla que avui he penjat al dematí, que era, hi havia com unes espigues així, doncs era blat. I el tema era, endevinar que el blat se'n feia farina i de la farina també en podíem fer blat. En podíem fer pat. Pa. Molt bé. Estem a punt, estem preparats? Us avanço. La història d'avui parla ni més ni menys... és veritat que aquesta no, que he dit que avui em faria una que ja havia utilitzat. Vale. Demà us explicaré una història, doncs, que parla ni més ni menys que d'un sastre. I que diu així, que d'un cop em va matar 7. Però aquesta l'explicaré demà. Avui explicarem una història que es diu així ni més ni menys que els portadors d'estrelles. Que baixo el volum, que si no em passa això... I ja estic a punt. Doncs comença la història, i per començar la història hem d'agafar una mica de pols màgica i ens la passem per un braç, per davant, per darrere, Doncs vet aquí que una vegada, en un bosc, hi havia un os, hi havia un ànec i hi havia un esquirol. I un dia que estàvem fent la patà per allà fora de casa seva, de cop i volta, els hi va caure una mica de pols màgica al nas. I de cop i volta, sense ells saber-ho, es van convertir ni més ni menys que en els millors portadors d'estrelles del món. Bé, de fet, es van convertir en portadors d'estrelles, però com que eren molt amics i sempre els agradava fer les coses junts, van acabar sent uns portadors increïbles. De fet, deien que la seva feina consistia en això, que cada nit agafarien totes les estrelles que hi ha al cel, les carregarien o les posarien dintre una bossa. Aquesta bossa l'os l'agafaria de l'esquena, i l'ànec, que sabia molt bé on les havia de col·locar, diria on s'havien de penjar les estrelles perquè els nens i les nenes poguessin dormir. I l'esquirol, si hi havia alguna estrella que no es podia col·locar, s'enfilaria fins a dalt de tot. I diuen que s'ho passaven tan bé fent la seva feina. Eren tan feliços que fer la feina, de fet, era com quasi anar-se'n a fer una volta cada nit. I a més, veien tots els nens i totes les nenes dormint. Però un dia va passar una cosa. I és que a casa de l'ànec, de l'os i l'esquirol, algú va trucar a la porta. I quan l'ànec va sortir, no va veure ningú. I de cop i volta va veure una carta a la bústia. Va agafar la carta i la va llegir. I de cop i volta va veure que la carta deia alguna cosa així com: estimats i estimades, hem fet un concurs mundial per saber qui és el millor portador d'estrelles del món.
I el guanyador, sabeu què passava? Que allà on hi havia de posar el nom hi havia ni més ni menys que una taca. I clar, i l'os va dir, això es fan algú l'ha vessat, però ja s'entén, el millor portador d'estrelles del món soc jo. Val? Perquè cada vespre agafo un sac d'estrelles i me'n vaig d'un lloc cap a l'altre i porto el sac d'estrelles, perquè sense mi vosaltres no faríeu res. I l'ànec de cop i volta va dir, sí, home, tu, què vols dir, tu? Home, jo faig aquesta feina molt bé i sense mi no la podríeu fer, perquè jo sé on dorm cada nen, cada nena, i cada avi, i cada àvia, i cada pare i cada mare, i deixo sempre l'estrella que toca a la persona que toca. I l'Esquirol va dir, sí, home, vosaltres esteu dient totes aquestes coses, però si no fos de mi, que sóc capaç d'anar fins a l'últim pis a dalt de tot, encara que siguin 10 pisos, i sóc capaç de deixar allà l'estrella, tampoc faríeu res. El cas és que van acabar així, amb una cara de pasta de moniato. Estaven molt enfadats, estaven així com... I clar, hi van estar tot el dia així enfadats, fins que de cop i volta l'os va dir, bé, no us necessito aquest vespre, ja hi vaig jo sol. Total, que l'os va agafar el sac d'estrelles així com... Pum! I va començar a caminar. I clar, hi va deixar una estrella, i va deixar una altra estrella, i va deixar una altra estrella, i tot va anar fantàstic, fins que de cop i volta va pujar a sobre un arbre. I clar, imagineu-vos un os pujar a sobre un arbre, així com... Pluf, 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 i de cop i volta va caure a terra. I clar, totes les estrelles per allà a terra. El cas és que aquell vespre només van poder somiar com 4 o 5 nens. I clar, i la resta de nens de tot el barri, que vivien molt a prop d'allà, aquell bosc, no van poder somiar. I com que es van enfadar molt, van sortir a la plaça del poble, van aixecar el braç així i van dir... Volem somiar, volem somiar, volem somiar. I ara vosaltres em podeu acompanyar a mi a fer aquesta reivindicació. Vale? Us agrada somiar o no? Sí? Doncs vale. 3, 2, 1 i... Volem somiar, volem somiar, volem somiar. I clar, va ser meravellós, va ser fantàstic. Tots els nens, tots els pares, totes les mares, tots els avis, totes les àvies van sortir a la plaça del poble i van cridar així ben gros, volem somiar, volem somiar, volem somiar. El que passa, l'os, que no havia fet la feina bé, es va quedar així amb una cara una mica trist. D'acord, ho reconec, no sóc el millor portador d'estrelles, d'acord, fantàstic, val, que hi vagi un altre aquest vespre. El cas és que aquell vespre hi va anar l'ànec i va dir, sí, ja us ho deia jo, no us necessitava per res. Jo avui al vespre faré la feina sol. I l'ànec va agafar el sac d'estrelles. Perdó, Sabeu què va passar? Doncs que aquell sac d'estrelles pesava molt i l'ànec no va poder arrossegar el sac d'estrelles. Per tant, el que va fer va ser agafar una estrella i... I va repartir potser una estrella o 2 estrelles, màxim 3 estrelles, però és que anava molt a poc a poc. O sigui, molt a poc. I el cas és que va repartir això, 2-3 estrelles, i la major part de nens i de nenes no va poder somiar. I aquell vespre, com havien fet el dia abans, es van enfadar molt i van sortir a la plaça del poble, els pares, les mames, els avis, les àvies, els tiets, les tietes, van sortir i van cridar així ben fort. Ara, el que he dit abans, us en recordeu? 1, 2, 3 i... Volem somiar, volem somiar, volem somiar. I ara vosaltres. Volem somiar, volem somiar, volem somiar. El cas és que hi havia un rebombori, tots els nens, totes les nenes, tots els pares, totes les mares, reclamant que volien somiar, que portaven 2 nits sense poder somiar. El cas és que l'ànec també va posar una mica de cara de paneta. D'acord,
jo tampoc sé fer aquesta feina, d'acord, ja ho entenc. I al final era això, era l'Esquirol que va dir, ja us ho deia jo, que jo era el millor portador d'estrelles. I, per tant, aquesta feina l'he de fer jo. I clar, i aquell vespre, mentre l'os i l'ànec estaven així tristots, de cop i volta l'Esquirol se'n va anar cap a on hi havia el sac d'estrelles i va agafar el sac d'estrelles, va arrossegar el sac d'estrelles, va intentar agafar el sac i tampoc podia. Per tant, va agafar una estrella i com que era molt ràpid va dir a mi no em fa falta res de res, per tant jo no us necessito a cap de vosaltres dos i deixaré totes les estrelles perquè avui sí que els nens podran somiar. I de cop i volta va córrer a deixar la primera estrella i va córrer a deixar la segona estrella i va deixar la tercera estrella i a tu te l'he deixat. El cas és que l'Esquirol no tenia gens de memòria. I clar, el que va passar és que no sabia on havien d'anar les estrelles. I a casa d'un nen havia deixat 15 estrelles. I a casa de dos nens havia deixat, em sembla, una estrella. I clar, va ser una mica, saps allò, casa de nens o nenes, vull dir que a casa dels nens en general, i va ser un desastre. Perquè a casa de famílies senceres, que potser eren 10, en va deixar només una, i a casa on hi havia una persona en va deixar 10. Bé, total, que va ser un rebombori, gent va somiar de moltes coses, que va tenir un mal son, i altres no van somiar res. Per tant, aquell vespre, que no van somiar res o van somiar molt, també es van enfadar molt. I l'endemà van sortir a la plaça del poble, i van tornar a reclamar que feia 3 dies que no somiaven i que ja estaven cansats i que volien tornar a somiar. Per tant, van sortir a la plaça del poble els nens, les mames, els papes, els tiets, les tietes, els avis, les àvies i tothom, i molt enfadats, fem cara d'enfadats, així com... van començar a cridar per tercer dia consecutiu això. Volem somiar, volem somiar, volem somiar, volem somiar. El cas és que va ser un desastre tan gran. Tota la gent del barri, tota la gent de la comarca es va sumar a aquella plaça. Total, tothom estava cridant volem somiar. I clar, i l'ànec, l'Esquirol i l'os es van quedar amb una cara de pomes agres, així com... D'acord, doncs qui era el portador d'estrelles? Perquè si ens ha arribat una carta... El cas és que mentre estaven parlant això, la guineu s'enduia el sac d'estrelles. Però la guineu no li havia tocat la pols màgica al nas. Per tant, si s'enduia aquell sac d'estrelles, vol dir que les estrelles desapareixerien i tots els nens i totes les nenes i tots els pares i totes les mames i tots els tiets i tietes, etc., no somirien mai més. Per tant, com tothom se'n va donar compte d'allò, o com algú se'n va donar compte d'allò, van avisar de seguida amb l'ànec, amb l'Esquirol i amb qui més? I amb l'os, exacte, doncs que no podia ser. El cas és que van aconseguir recuperar el sac d'estrella i aquell vespre van tornar a fer la mateixa feina com cada nit la feien. Que l'os agafava el sac d'estrelles, que l'ànec deia on havia d'anar l'estrella i l'Esquirol, si alguna estrella era més complicada, la penjava ell sol. Sí, encara estaven així una mica mosquejats, amb la mosca al nas, que vol dir que estàs així una mica enfadat. Però aquella feina els agradava molt i al final de la nit, com que van veure que tots els nens i totes les nenes i tots els avis i totes les àvies i tots els pares i totes les mames i tots els amics i les amigues estaven somiant tranquil·lament, se'n van anar a dormir feliços. I aquí arriba el final de la història. Que al final de la història va més o menys així, que diu... L'endemà... Bé, quin és el... Ara que ho penso... Vosaltres sabeu quin és el final de la història? Us ho penseu? Us ho imagineu? Com es pot acabar aquesta història? Comença amb una carta.
I aquesta carta diu que hi havia un portador d'estrelles que era molt bo, que hi rebria un premi. Per tant, al final del conte, què pot passar? Us ho explico jo? Doncs al final del conte apareix ni més ni menys que un paquet davant de la casa de l'ós, de l'Esquirol i l'ànec, dient que allò és el premi a ser el millor portador d'estrelles. I quan van obrir aquella caixa van veure que hi havia ni més ni menys que dintre la caixa, com a regal per haver sigut els millors portadors d'estrelles del món, hi havia ni més ni menys que perquè si ells feien aquesta feina de fer somiar tothom, de dia hi ha estrelles? Doncs la resposta és aquesta. Doncs que com a regal van rebre una estrella que brillava de dia. I així ells també van poder somiar. I aquesta història que us he explicat avui, sabeu què ha passat? Que s'ha acabat. I ara, avui, sí que tinc un final de conte que hem fet entre l'Emma i jo. Vale? Us l'explico? Diu així. Diu, Emma, estàs a punt? Sí? Escolta, Diu, vet aquí un arc de Sant Martí, el cel brilla, brilla, ballarí. Vet aquí aquest conte que us he explicat. El cel se n'ha anat. Jo crec que era aquest. Ara, de cop i volta, he vist que potser l'havia canviat. Et demano disculpes, Emma. Doncs res, doncs molt bona nit. Fins aquí els contes i espero que us ho passeu molt bé. Demà més contes. Sapigueu que a partir de demà, entre setmana explicaré 5 contes. I vosaltres haureu d'escollir quin d'aquests 5 contes us agrada molt, us agrada més. I d'aquests 5 contes, els 2 contes més votats serà el que explicaré el cap de setmana com a premi. Què us sembla? Us sembla bé? Sí? Genial. Doncs res, molts petons, moltes abraçades. Jo em quedo aquí per acomiadar tothom. Sapigueu que aquestes històries es queden penjades aquí a l'Historis, que es queden penjades també al YouTube. Albert Quintana, mira, en Roc de Figueres, bona nit. Es queden penjades al YouTube Albert Quintana Grada Sorres i estem aquí més. Que demà més contes i molt bona nit. Molt bona nit, Elna i Cira, que vagi molt bé. Fins demà.